papel de nombrar, pero tienen. Está aquí, está aquí. Ah, vale, está la voy a. L'ordre, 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 eh? Els primers per davant. Esperem els vents. El segon, una mica enrere. No es permet, no es permet. El baix ha de fer un passet endavant. No, no, sí que es pot, Jordi. Sí o no? Sí, sí, ja està. Perfecte. Entrem els vents. Entrem laterals. Tothom. Tot i una que t'ho deixa canya. Els laterals no s'han de ficar per sota la mà. Júlia, que ens ha explicat la veïna, de les passes. Júlia, el passa cap, el peu de cap allà. I un peu a dalt i l'altre a la mà. Tenim el peu a la caixa. Tenim el genoll. Tenim el peu a dalt. La Júlia. Vinga, l'aleta. Pagat. Vinga, endavant. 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 Doncs quedem ara totes les mans al lloc que fem filar de 5 minuts, eh? Ah, vol dir que tenim això, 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 això. Vinga, Elena, no ho fem treballar, que no sembli difícil, va.